Hola, bones! Benvinguts a l'Ovilot. Fem una cervesa artesana que, a més de ser bona, la elaborem amb els ingredients que nosaltres mateixes produïm i que, a més, són ecològics. Col·laborem amb Fem País perquè ens aporta el client que nosaltres busquem, que és un client de proximitat per ensenyar-li tot el que fem amb els nostres valors d'ecologia i sostenibilitat. Primer visitem l'obrador, després visitem els camps amb els ingredients que nosaltres produïm i després ensenyem les instal·lacions de transformació dels ingredients i acabem amb una cata guiada on se proven 9 cerveses amb 9 plats diferents. Tots els productes que nosaltres utilitzem són productes de proximitat, des dels formatges de cabra que elaboren aquí al poble fins a la llonganissa de Port d'Uroc, cargols, tot de plats que estan relacionats amb el nostre entorn i amb la nostra cultura gastronòmica. Per nosaltres, Fer País és ensenyar als nostres clients el que fem realment i moltes vegades la gent se pensa que la cervesa surt de l'estanteria, però la cervesa té una part de camp molt important, bàsica, per a la seva producció. Hem arribat, hem anat a la cerveseria, hem vist ens ha explicat tot el procés i un cop hem visitat tota la teoria hem anat al camp. Bé, i després hem gaudit d'una degustació, d'una cata de cerveses, un maridatge molt complet. Els plats que ens ha fet degustar exquisits. És una experiència molt aconsellable per la gent que coneix i per la que no coneix el món de la cervesa.